Han trobat el nas, però encara no han vist l'home dels nassos. Qui deu ser aquest personatge misteriós que té tants nassos com dies té l'any? És un home que té 365 nassos quan comença l'any i que avui només li queda quants? Un. Un, i l'ha vist, l'acaba de veure. Clar, ja s'imaginava un home amb moltíssims nassos. L'home dels nassos simbolitza l'any que acaba i surt al carrer en Cercavila cada 31 de desembre. A Barcelona és l'encarregat de lliurar la clau de l'any nou a la ciutat. Cada any la passejada de l'home dels nassos es fa per un indret diferent de la ciutat. Enguany ha estat el passeig Maragall a Horta i ha arribat fins a la zona dels 15, un espai que pretén recuperar la memòria històrica barcelonina. Aquest nom, els 15, ve del preu del bitllet del tramvia número 46 que feia el trajecte Barcelona-Horta i que fins al 1930 costava 15 cèntims. Per això avui ha quedat instal·lada una placa commemorativa.